Amb els més de 10 anys que porta el Consorci de les Vies Verdes gestionant les Vies Verdes gironines i des de fa un any també la ruta Pirinexus, el que hem pogut constatar és que cada vegada més peatons i més ciclistes s'animen a pedalar les nostres rutes. Alguns ho fan per esport, altres ho fan per medi ambient, altres molta gent ho fa per salut, perquè s'han trobat amb un paisatge molt bonic, s'han trobat amb una ruta molt ben senyalitzada. La veritat és que nosaltres n'estem molt contents i estem convençuts que els ciclistes també. A finals del segle XIX, l'empenta de la industrialització va construir xarxes de trens que comunicaven les principals ciutats gironines amb la costa. Eren els carrilets o trens de via estreta, que carregaven el carbó de les mines d'Ogassa, connectaven Olot amb el corredor principal de Barcelona a França o s'utilitzaven per anar de Palamós a Palafrugell. Avui aquestes rutes s'han convertit en vies verdes, corredors que connecten la costa amb l'interior i que són una opció ideal per al cicloturisme i per a la descoberta de la natura. Una xarxa de camins que creix gràcies a la incorporació d'altres senders i que permeten creuar els Pirineus i seguir el trajecte per la Catalunya Nord. Les vies verdes són rutes exclusives per fer a peu i en bicicleta, és a dir, que hi està prohibit el trànsit motoritzat. Per això són rutes molt segures i adequades a tota la població. A Girona tenim la sort de tenir un paisatge molt variat. Ens trobem que podem pedalar i caminar entre muntanyes, podem arribar al mar, podem passar per valls, podem travessar la zona volcànica de la Garrotxa, podem passar per diversos camps de cultiu, hi ha tot tipus de paisatge. Per les seves condicions de prou amplada i molt poca pendent, les poden utilitzar tant des dels nens que estan començant a fer les primeres pedalades fins a la gent gran, o fins i tot persones amb mobilitat reduïda o amb algun tipus de discapacitat física que hi poden circular amb les seves cadires de rodes o amb les bicicletes de tracció manual. Les vies verdes de Girona tenen un recorregut de 125 quilòmetres dividits en 4 rutes diferents, unides entre elles per trams d'enllaç. La ruta del ferro i del carbó uneix Ripoll, Sant Joan de les Abadesses i Ogassa. Són 15 quilòmetres de desnivell suau que permeten conèixer el paisatge cultural que va créixer aquí entorn les mines de carbó, o acostar-se també fins un dels secrets més ben guardats del Ripollès, el Gorg embruixat de Malatosca. D'Olot a Girona podem transitar el primer tram de la ruta del carrilet que arriba fins a la costa. Des de Girona, la tercera ruta segueix l'antiga traçada del carrilet fins a la costa, a Sant Feliu de Guíxols. Aquí, el bosc i els petits pobles de l'interior de la selva es converteixen en espais oberts i en els camps que envolten pobles com Llagostera o Cassà. A tocar de mar, al nord de Sant Feliu, podem gaudir de l'última de les 4 vies verdes, el tram que unia amb un tren de vagons minúsculs els pobles de Palamós i Palafrugell. Des del març de 2013, les comarques gironines compten amb una gran ruta pedalable que es diu Pirinexus. Pirinexus són 353 quilòmetres de ruta que es composen de vies verdes en una tercera part, senders locals, com és la xarxa de cicloturisme del Baix i de l'Alt Empordà, i també en alguns trams carreteres amb baixa intensitat de trànsit, que són les que utilitzem per creuar els Pirineus i connectar amb les vies verdes franceses. La xarxa Pirinexus permet, d'aquesta manera, connectar per la Jonquera amb els pobles de la Catalunya Nord, Cotlliure, Ceret, Arles, Prats de Molló.
Des d'aquí, a través de la pujada que ens deixa el Coll d'Ares, la xarxa Pirinexus ens tornarà a la vall de Camprodon i a l'inici del camí, Sant Joan de les Abadesses.